Mira, va, t'ensenyaré el procés del tor, no? Mira, nosaltres els terrissers el que fem és, a partir d'un bloc de fang que hem pastat prèviament en les mans, un pilot de fang, el que hem de fer primer de tot, mullant-nos bé les mans, perquè les mans han de lliscar bé damunt del fang, és central, no? Nosaltres centrem bé el bloc de fang. És bàsic que estigui sempre ben centrat, perquè nosaltres ara aquí farem un forat per fer el créixer, no? Si estàs una mica descentrat, veus, ara es mou una mica, no? Si jo intento fer el forat ara, veus, el puc fer, però em queda totalment asimètric. Un costat em queda molt prim, l'altre molt gruixut, i això farà que quan jo aixequi la peça es desequilibri. És a dir, la base del tor sempre és que estigui ben centrat, no? Un cop lo tenim centrat amb els dits, fem un forat, crearem una mena de tub o cilindre, no? I aquest tub o cilindre és la base de qualsevol peça feta al tor, no? Sempre, igual com us he dit abans, ben centrat. Si es mou una mica, no ens serveix. Sempre l'hem de centrar bé, fent pressió en les mans, no? I a partir d'aquí doncs, podem crear qualsevol peça. Si volem fer un bol, doncs anirem estirant amb les mans cap a fora, donant-li forma de bol, no? Si volem fer una peça més aviat alta, com una gerreta, no? Com un saboner, una de les peces tradicionals de Miravet, doncs l'aixecarem cap amunt, no? I la base del treball sempre és posar una mà per dintre i una mà per fora. I en realitat jo l'únic que faig és pressionar un dit sobre l'altre, no? Jo pressiono un dit sobre l'altre i aquesta pressió, tal com jo vaig pujant els dits cap amunt, fa que la peça vagi creixent, fa que les parets de la peça cada cop siguin més primes i ens permet que creixi. I segons com jo poso els dits, doncs li dono forma. Nosaltres normalment treballem o en les mans o després treballem en canyes. La canya és un element gairebé universal. A tot arreu que hi ha ceràmica se treballa en canyes, no? Perquè bàsicament també la canya és un element molt lligat a l'argila. L'argila sol trobar les rieres, no? I la canya també està a les rieres. La canya té una superfície exterior molt llisa i et permet que llisqui molt bé damunt del fang i, si us fixeu, permet que l'exterior de la peça quedi polida, quedi llisa, no? Després us ensenyaré l'interior i veureu la diferència, no? Nosaltres anem estirant el fang, mullant sempre, si us fixeu, jo estic mullant sempre la superfície de la peça perquè les mans m'han de lliscar bé per damunt, i arriba un moment que ja més o menys tens el gruix necessari. Això és una cosa que només aprens amb els anys, no? És una cosa de tacte. De fet, el treball al tor és un treball de sensacions, té poca teoria, no? Per molt que puguem ensenyar una mica què has de fer, realment l'únic que té és pràctica, practicar molt i trencar moltes peces, no? Veieu, ara ja més o menys estiria el gruix necessari i ja la tindríem acabada, no? Si us fixeu, exteriorment la canya ens permet això, que la peça quedi llisa, que no l'haguem de polir, no? I ara us ensenyaré l'interior i veureu la diferència, no? I el que nosaltres intentem és fer això, no? Veieu? Tallem perquè veieu això. Intentem que les parets siguin el més primes possibles, que quedi ben prim, a poder ser d'un gruix constant. Us fixeu que més o menys el gruix és constant, perquè així evitem, o sigui, la forma que fem nosaltres aquí quan encongirà serà exactament la mateixa i això evita que deformi. I la canya, per exemple, jo t'he explicat que treballàvem amb canyes. Treballem amb canyes perquè, si et fixes, l'interior està ple de ratlles, no? És el dit que deixa l'empremta a l'interior, en canvi l'exterior en la canya sempre ens queda polit, no? I aquest seria el procés.